Ens hem pogut mirar tots a la cara perquè realment ho hem donat tot. Poques coses me queda recriminar-los i jo diria que res. Ens ha faltat un punt d'encert, penso. Si haguéssim sigut capaços en aquests partits així, qui marca primer té molt de... Són partits molt igualats i té molt avantatge. Ells han marcat amb una jugada probablement la menys clara de tot el partit i ens han fet gol. Nosaltres a partir de llavors hem hagut d'anar a remolc i ens ha costat, però tot i això jo penso que el segon tram de la primera part i crec que tota la segona part hem insistit en fer gol per empatar. Ens ha vingut el gol molt tard, ells faltant 2 minuts ens han fet el 2 i llavors ja ha sigut molt complicat. Per tant, felicitar el meu equip, penso que ha treballat molt bé, veiem amb molta il·lusió, és una derrota dura, una derrota que costarà de pair perquè veníem amb molta il·lusió, jugàvem a la nostra ciutat davant de molta gent i res, finalment donar les gràcies a tota la gent de Reus que ha vingut, que com sempre han estat a l'altura de les circumstàncies, han vingut a apoyar el seu equip amb tota la il·lusió del món i des d'aquí desitjar-los, donar-los les gràcies, dir-los que d'aquí una setmana hi tornarem i que jugar amb ells és molt més fàcil. Jordi, ara l'entrenador de Lleida, l'Albert Folguera, ens deia que no havia normal que anessin 4 faltes i 9 faltes. No sé quina valoració en fas, si creus que ha existit la desena en algun dels moments del partit o no, i si creus que ha passat el partit per les faltes. Bueno, si és la lectura o el que pensa l'Albert, doncs evidentment ho respectaré, no tinc res a dir. El que penso és que si poguéssim veure les repeticions d'alguna jugada, jo crec que hi ha hagut alguna acció que probablement haguéssim pogut reclamar alguna cosa més nosaltres. No sé si la de Guaina hi ha estat o no, m'ho guardaré, però sí penso que hem atacat més nosaltres. Per tant, és més normal que l'equip que ataqui faci menys faltes que l'equip que defensa. T'esperaves un partit així tant... que al Reus li costés fer marcar, li costés trobar-se amb un 0-2 en contra? Bueno, hi havia molts components que feien que això pogués passar, és a dir, jugàvem a casa, un equip jove, teníem pressió per voler guanyar als quarts de final, per tant això vulguis que no et deixa jugar lo suelto que voldria jugar, ells s'atalanten en el marcador, a casa, per tant encara incrementem més el grau de nerviosisme. Normalment els partits amb la Lleida són partits de més gols, a la Lliga vam quedar 3-3, a la Copa Catalana vam quedar 3-3, per tant normalment són partits de més gols. Sí que jo no volia un partit amb molts gols, però pensava que nosaltres si marcàvem abans no faríem més d'un. Ens ha costat molt, jo crec que les ocasions les hem tingut, el 4x3 l'hem jugat molt bé, la primera part el Tomàs ha tret 4 o 5 disparos del Joan realment molt complicats. Bueno, ja et dic, hi ha molts factors que fan que el partit t'aporti a jugar d'aquesta manera perquè les ganes de guanyar a vegades te fa que et passi d'això. Jordi, tot i que, com deies, el gol de Lleida ha fet una mica de mal, la sensació és que el Reus està atacant, si no els 50 minuts, 45. Estic molt d'acord, per això et dic que evidentment estem tristos, la derrota és molt amarga perquè tots volíem guanyar, no? Però a mi no m'ha donat la sensació que l'equip no tingués ambició de voler guanyar, que l'equip dubtés. El primer gol ens fa mal, perquè és un gol de lluny, que quan acabaven la possessió i ens fa mal, però després l'equip a poc ha anat remuntant. Jo crec que hem acabat la primera part molt bé i al principi de la segona part, evidentment a Lleida té jugadors amb molta més experiència, aquest bloc porta 2 anys treballant junts i ja han guanyat 1-0, vull dir que ja saben jugar aquests partits i han aguantat bé, però continuo pensant que la segona part també ha sigut nostra. Per tant, tristos, molt tristos, però no se'ls hi pot dir res. Davant tot
s'enfloraran al vestuari, evidentment, perquè són gent jove, tenien molta il·lusió. Els hi toca païu, ens toca païu i aixecar-nos. Doncs ja dona la sensació que el Lleida us portava molt i molt estudiats. Creus, però, que a part d'això, el factor que ha jugat més ha estat en aquest cas aquella mala sort, que hi ha cops que influeixen en el món de l'hoquei? Bé, jo penso que el Lleida, tant com el Lleida com el Reus, té dos entrenadors que ens mirem molts vídeos i el Lleida ja ens hi hem enfrontat aquest any 2 vegades, l'Albert, evidentment, ens estudia, nosaltres estudiem el Lleida. Jo he tingut la sensació que el Reus anava més. Potser també era perquè anàvem perdent, però he tingut la sensació que els meus jugadors anaven i anaven amb l'idea de marcar gol, no? No m'ha donat la sensació que patíssim nosaltres molt en defensa. Jo crec que el primer gol és el que he dit abans i el segon gol ve de quan ja faltaven 2 minuts, que anem tots, i el Robert surt de dos, un rebot, la pilota li ve a l'altre costat i ens fan el gol, no? Jo tinc la sensació que el meu equip ha anat per la victòria en tot moment, amb diferents maneres d'atacar, hem fet diferents defenses. Avui no tocava entrar. Ha estat un mal final per 2 setmanes que han estat molt difícils i molt dures pel teu conjunt. Sí, dures perquè se'ns ha escapat el dia del Noia, se'ns va escapar també a l'últim minut, el dia del Vic va ser diferent, però el dia de la Champions vam tenir un partit, vam jugar un molt bon partit, a vegades guanyar o perdre són petits detalls, no? I avui, tant avui com el dia del Noia, de cara a porta no hem estat massa encertats, però sí que hem estat. El Lleida és el tercer, quart equip, després nostre, el quart equip més golejador de la categoria, per tant és un equip amb molta qualitat. I els gols que ens fan tampoc és difícil de poder-los evitar. Serà blanc o negre el dia de Porto per la temporada? Bueno, suposo que per vosaltres sí, perquè vosaltres o a vegades es cataloguen les temporades pels títols o per... Jo sincerament penso que d'on veníem, el que ens va passar i on estem, jo crec que hem evolucionat molt i hem donat moltes alegries. Aquest equip jo crec que té un futur esplèndid, té un present que ens il·lusiona i un futur esplèndid. Ho valorareu vosaltres. Jo estic molt satisfet del meu equip. I si a l'última jornada de la Champions ens anem a jugar a la pista del Porto, que és on sabem qui és, l'opció de quedar primers de grup, a mi em fa sentir orgullós. Podrem guanyar o podrem perdre, però a mi em fa sentir molt orgullós. És l'únic que li queda, doncs, en aquest conjunt? Aixecar un títol, podríem dir? Bueno, aquest conjunt li queda, jo crec que molts anys per créixer. Estem parlant que la mitja de jugadors té 22-23 anys. Aquest equip donarà moltes alegries al Reus. El que hem d'intentar és intentar-lo mantenir, que cada vegada ens ho posen més difícil. Però, evidentment, que està construït i tots aquí, quan defensem aquest escut, és per guanyar títols. Llavors, de moment aquest any, un el tenim molt complicat, que és la Lliga, l'altre encara ens queda algun cartutxo que disparar, per tant, el lluitarem. Senyor Jordi Cervera, regidor d'Esports, va dir que si el Reus es classificava per la Final Four de la Lliga Europea, podria ser que tornéssim a tinguéssim aquesta competició a Reus, per tant una competició important aquí al pavelló olímpic. Te faria especial il·lusió de cara a enfocar el que queda de temporada, que sembla que la cosa s'ha torçat una mica? Bueno, sincerament no he pensat avui en la Champions, ni en l'organització de la Champions, ni de la Final Four. Sincerament avui encara tinc el regust amarg de la derrota de fa un instant. Si arribem a la Final Four, jo crec que serà un gran èxit i si després l'organitzem aquí a Reus, la gent estarà més a prop. Jordi, abans parlaves de l'experiència dels jugadors del Lleida. A vosaltres, per exemple, us faltava una peça així com el Romà. No sé com està, si podeu recuperar aviat i si creus que en alguns moments potser heu trobat a faltar aquesta peça. Bueno, jo crec que tothom és conegut que per mi el Romà és un jugador importantíssim, un jugador que està bregat en aquestes circumstàncies, en aquests tipus de partits i que evidentment ens hauria anat molt bé. Vam tenir la mala sort que dissabte es va fer mal, treballarem a marxes forçades perquè estigui pel dia del Porto. Jo crec que pel dia del Girona no arriba, pel dia del Porto intentarem que estigui bé i tant per avui com pel dia del Porto és un jugador importantíssim. De totes maneres, estic
l'aportació del Thiago, de l'aportació del César, del Cristian, del Joan, jo crec que els que han jugat ho han fet molt bé. Hem competit contra un molt bon equip, que tots sabem que té una plantilla de 7, amb jugadors amb experiència, com bé tu dius, i tinc la sensació que els que ho han fet sensacionalment bé. Creus que al Reus li manca un golejador? Bueno, jo crec que no. Jo crec que no perquè recordo a principi de temporada que deien que el Reus li han marxat 120 gols o 110 gols, no sé quan, amb la marxa del Marc Torre i del Raúl Marín i de l'Albert Casanovas ens van marxar 120 gols o no sé quants gols. Al final l'Àlex, el Julià, el Joan han fet un pas endavant i són jugadors que van quarts, cinquers, sisès de la classificació de màxim golejadors de l'Hockey Lliga, no? Per tant, són jugadors que tenen gol. Jo més que de mèrit d'ells avui penso que el Lleida és un equip compacte, que sap defensar molt bé, el seu porter jo crec que ha tingut una gran actuació. Jo estic molt satisfet dels jugadors que tinc.